Bona tarda, benvinguts a l'Institut per la presentació d'aquest llibre d'Artur Balader i de Zumbila, Memòries de l'exili mexicà 1943-1956. Ara deu fer un parell o tres d'anys que es va presentar el llibre que devia ser la prèvia d'aquest llibre terrible, terrible pel que explicava, no pas per com estava escrit, que era el viatge de França a Mèxic amb un vaixell ple d'exiliats i on vàrem conèixer, per si algú ho havia oblidat, vàrem conèixer que els republicans exiliats ja llavors i segurament de molt abans també eren de dues classes, hi havia els catalans i hi havia els espanyols, i malgrat que tots eren del bàndol dels perdedors, certes coses sortien inclús en aquesta situació on sembla que la companyonia dintre de la desgràcia conjunta doncs hauria de fer oblidar altres coses. Ja segurament l'han llegit. Jo encara no he tingut ocasió de llegir les memòries de l'exili mexicà, espero fer-ho aviat, perquè deixant de banda l'origen de l'exili que tots coneixem, el fet de que intel·lectuals, a part de gent, diguem-ne, del comuna, però intel·lectuals, professors, escriptors, artistes, degut a aquest exili, fessin el que van fer, revitalitzar, en molts casos, en altres, molts també, formar, ensenyar tota una sèrie de jovent a les universitats, o bé que fessin escola literària d'aquest exili. Estic recordant Pere Calders, per exemple, que té llibres boníssims sobre la vida, novel·la a Mèxic. Doncs em penso que seria la contrapartida, seria la cara d'aquesta creu terrible que va ser l'exili. Doncs bé, per això dic que tinc moltes ganes de poder llegir les memòries de l'exili fins al 56 i el proper volum, que ja hem quedat, que tan aviat com estigui llest, doncs amb molt de gust el podem presentar aquí també. Em fa plaer també poder presentar el llibre perquè l'Artur Balader, el fill de l'autor del llibre, doncs és un bon amic de fa temps i hem tingut, com passa amb les persones que estan que han estat en la Generalitat discutint algunes vegades, sempre de manera adequada, però discutint els pressupostos de l'Institut quan calia, doncs tenim bons records de reunions conjuntes pel bé de la recerca de l'Institut i de la ciència a Catalunya, de manera que això també m'agrada. Res més, acabo de confessar que no he llegit el llibre, per tant no voldria dir res més. El que sí que m'agradarà donar la paraula a les persones que m'acompanyen, en primer lloc el senyor Joan Martí Castell, que és membre de l'Institut, la secció filològica, i que doncs, amb molt de gust li cedeixo la paraula. Endavant. Sí, he fet les salutacions també a tots vostès i a la mesa. I estava per confessar que l'única cosa que puc pretendre de fer és acostar-los un petit tast d'una obra que és ingent. Ho és des del punt de vista quantitatiu i també, sobretot, des del punt de vista qualitatiu. Jo no quedo satisfet del que sé que ja diré, perquè realment l'obra mereix com a mínim un curs de postgrau i segurament més d'un curs perquè toca vessants d'àmbits molt diferents de la ciència. Per tant, d'entrada, perdó, que serà només això, un tastet. Tal com afirma Josep Maria Figueres en el pròleg, pel que fa a l'autor, es pot definir com un exiliat representatiu, una condició que no el va fer gens feliç. S'hauria estimat més, és clar, ser, per exemple, un novel·lista destacat en un país lliure de què no hagués hagut de marxar. El llibre que presentem és el quart volum del cicle de l'exili. Amb això està tot dit. Significa fins a quin punt l'ostracisme predominà en la vida de l'autor.
En suma, el relat d'una existència desterrada, desarrelada, d'expulsió justa del país que més volia i estimava Artur Blader. La seva escriptura, tanmateix, no és la d'un historiador, sinó que va molt més enllà en l'aprofitament dels recursos lingüístics. Sense escapolir-se gens de la realitat, és capaç d'imprimir-hi una riquesa de tons esplèndida que la fan variada i gens monolítica. El sarcasme, la ironia, l'humor, l'escepticisme, un pessimisme resignat, el caràcter murri, la capacitat crítica, permeten una composició que, sense allargar-se en anàlisis que podrien resultar infructuoses i, per descomptat, poc adequades en un dietari, podrien fer també inequívoques les conviccions i els dubtes del nostre escriptor si no s'abreugessin a l'hora d'explicar el dia a dia. El domini de la llengua d'Artur Blader, del tot insòlit entre els seus coetanis, desemboca en una prosa literalment genial. Abans d'entrar de ple en la consideració del llibre, vull subratllar un fet que no resta prou palès en la seva edició, que és la tasca del fill Artur Blader i Font, sense la qual no hauria estat possible. Com a mínim, canònicament, l'edició hauria de dur a la portada la constatació que ha estat a cura d'Artur Blader i Font, el fill, perquè no es limita a fer-hi una introducció que omple 40 pàgines, en què s'explica l'origen dels materials, la manera com han estat tractats per ell mateix, l'ordenació, alguna interrogació respecte a determinats buits, etc. L'obra, a més s'acreix amb notes a peu de pàgina, exactament 209, en què se'ns aclareix i es completa la identitat dels personatges, se'ns informa d'algun error d'interpretació o de transcripció, s'amplia allò que considera Blader i Font que mereix alguna denda, per entendre-ho millor, es justifica alguna actitud concreta del mateix autor del dietari, etc. L'obra podria definir-se com una història de grans i petits fets d'una bona part del món. Es fan salts d'una quotidianitat aparentment banal als esdeveniments més transcendents. I és present, ho deia o ho insinuava al començament, la geografia física i humana en descripcions modèliques de paisatges i de personatges. Literàriament hi ha mostres de narracions romàntiques, d'assaig, de contemplació bucòlica o urbana, del gènere negre, documentalista, antropològiques, filològiques, filosòfiques, etc., amb una agilitat i tècnica sorprenents. 1. Notes de pensament filosòfic i d'introspecció personal. Blader mai no fou dogmàtic. Es confessa a religiós per temperament i per raó, però aclareix que respecte a un sentiment no vol ser mai antireligiós. Diu, a mi l'element religiós dels altres no em fa cap nosa. Malgrat el seu distanciament de la religió, la intel·ligència no li impedeix de saber valorar fets de conciliació que considera importants. El 20 de gener del 53 escriu: Eisenhower pren possessió de la presidència. El president jura amb la mà sobre una bíblia maçònica i les pregàries de gràcies són dites successivament per un bisbe catòlic, per un rabí i per un pastor protestant. I acaba: quina lliçó. De vegades se sent endut per pensaments naïfs que són d'un gran significat en la seva vida. Ell, un home tan erudit i savi, tan inquiet, tan estudiós, s'arriba a preguntar i a respondre d'aquesta manera. Cal saber tant per viure?
Cal saber que ha existit una filosofia alemanya i un Bergson, i el pragmatisme, i el cubisme, i la intuïció, i l'élan vital, i el senyor d'Ors, i el relativisme, i Einstein? No és millor la caseta i l'hortet, i retornar al seny i a l'amanida, i a la vista del mar, i fer la migdiada sota la figuera? Oh, Càndid! Oh, Càndid és la resposta, és clar. La memòria del 12 d'abril del 45 s'obre amb tres mots. Roosevelt ha mort. Més endavant fa la consideració que denota l'admiració envers seu. Diu, la primera reacció sentimental és que no és justa una mort com aquesta. Roosevelt va creure en la llibertat. El pare ha mort, complia amb el seu deure. Així diu el telegrama que la senyora Roosevelt ha enviat als seus fills. I acaba dient això tan important. Pobre del qui pensi que pot dir alguna cosa més bella i més gran. Aquestes paraules donen la idea exacta d'on trobava Blader la grandesa. En la mort d'un gran personatge com Gandhi, conclou desanimat en la constatació de la misèria dels humans. En la crònica del 31 de gener del 48, utilitzant la tècnica de l'expressió antitètica que li agradava molt, ens diu «Mort de Gandhi. Tota una vida al servei dels homes i ha caigut assassinat per un home. Tota la vida al servei de la pau i ha caigut víctima de la violència. Tota una vida de sacrifici i ha estat sacrificat. Com adquireix relleu l'amarga frase de Gide, sempre aquell que se sacrifica val més que aquells pels quals se sacrifica. I el 7 de maig del mateix 45 comença el dietari així, acabament de la guerra a Europa. Continua, es tracta d'alguna cosa important, la més important potser de la nostra història i de la història del món. En la valoració del fenomen de l'exili com a condicionament personal, l'autor ja preveia que potser el retorn a Catalunya no seria tan feliç com on podria imaginar. En una conversa del 22 de novembre del 50, diu a un amic: «Només em fa por una cosa. A mi no em fa res sentir-me desplaçat en una terra estranya. Però sentir-me foraster a casa nostra em sabria greu. I li hagué de saber greu, dissortadament, perquè patí també l'exili interior». Dos pensaments, personatges, descripcions i anàlisis sobre Mèxic. Des del punt de vista de continent humà, Blader descriu Mèxic com un mosaic de rostres, un mosaic de construccions, de llengües i de costums. S'hi barregen, com un simbolisme fet públic, el Rolls-Roy amb el ruc que cavalca un indi descalç. Mèxic té, segons Blader, la constitució més democràtica del món i la corrupció més escandalosa. Observem com a des i ara Blader explica amb un sentiment profund de desànim la realitat entre contradictòria, grotesca i grandiloquent d'un Mèxic que mai no el seduí. Diu, per exemple, és un riu de sang, de baixeses, de crueltats inútils, sense un gram de net, sense una clariana de bons sentiments. Es té la impressió d'entrar, des del començament, en un infern, en un bosc de lladres i assassins. En canvi, hi ha descripcions de Mèxic on, per a transmetre la realitat contrastiva, recorre a la contraposició antagònica amb habilitat i bellesa. Un exemple. Aquesta tarda plou dolçament. Retrobo amb goig aquests capvespres plujosos de Mèxic. Les ombres cauen a poc sobre la vall acompanyades del ritme de la pluja. Els llums dels carrers s'encenen quan ja fa estona que és fosc. Del cel cau una tristesa dolça com la pluja. Potser serà una cosa a enyorar aquesta dolçor del temps a mitjan setembre si algun cop retornem
definitivament a Catalunya. Sobre la consideració de les dones a Mèxic, explica un fet d'una comicitat tràgica de tan violent com és. Diu, era el cas d'un matrimoni jove que passejant pels afores de Mèxic va ésser atacat per una colla de 10 o 12 homes. El marit fou lligat i davant dels seus ulls la seva esposa ultratjada un després de l'altre. El marit va denunciar el cas a les autoritats. El jutge va escoltar-lo i en acabar va dir tranquil·lament «Sí que devia usted passar un mal rato». On pot acabar, doncs, amb la impressió d'un menyspreu que Blader professà sobre Mèxic? No és ben bé això. Va saber sempre reconèixer, per exemple, que Mèxic li obrí les portes a canvi de res, com les obrí per a tots els exiliats de diversos llocs i procedències. Amb el to de tranquil·litat i serenor que caracteritzà Blader, arriba a dir una frase sobre Mèxic que mostra el reconeixement del país en un aspecte tan tràgic com la mateixa mort. Era característic de Blader recórrer a qualsevol al·lusió, per dura i forta que fos. Diu, és curiós que sí, a Mèxic no he tingut mai el pensament de suïcidar-me. I en imaginar-se i escriure un epitafi per a si mateix, Mèxic hi és present. Diria així l'epitafi, que després diu així perquè és l'epitafi que ha quedat, ens ho explica el fill Blader i Font en el panteó familiar al cementiri de Benissanet. Diu, és curiós, perdó, aquest és el que he citat abans, exiliat, anar a Mèxic, retornar a la terra natal, visqué en un temps trist, morir sense recança. En una altra direcció, és allò del gust de Blader per tot el que existeix i l'envolta, sabem per ell que l'actor cinematogràfic Cantinflas fou un personatge molt considerat a Mèxic. I Blader, com a bon filòleg i coneixedor del significat del mode de l'ús de les llengües, sap encertar el motiu de l'èxit de Cantinflas com a còmic. El defineix així, parlar sense dir res. Afirma, respecte a aquest personatge, el següent. A Mèxic hi ha dos homes intocables dels quals no es parla malament, almenys públicament. El president i Cantinflas. I Jorge Negrete és un altre personatge mític de Mèxic. El 6 de desembre del 53, Blader escriu «Mort ahir a Los Angeles» de l'artista Jorge Negrete. El periòdic que ahir la tarda va donar primer la notícia diu que va vendre 160.000 exemplars, 20.000 més que amb la mort de Stalin. I acaba, una noia colombiana s'ha suïcidat de pena. Clouré la referència a Mèxic de Blader o les referències diverses amb una citació que inclou, com a resum, el sentiment tràgic de buidor que li produeix l'exili allí. Diu, el sentiment de la inutilitat de tot l'he sentit moltes vegades, però aquí més sovint que enlloc. Tres relacions entre catalans, política des de l'exili. El 12 de juny del 54, Blader ens transcriu una admonició epigramàtica, la petja de la qual encara dura avui, d'una manera molt clara. Diu, un periodista mexicà va publicar aquest epigrama el dia 15 d'abril del 31, és a dir, el dia després de la proclamació de la República. Aquest epigrama diu, el rei d'Espanya abdicó y por España me apeno, con que la República, ¿no? Pues ya verán lo que es bueno. Borja Impera, que era de comunitat catalana, signà el pacte d'unitat amb els partits espanyols l'any 44. Josep Maria Poblet, un altre exiliat, el critica perquè entén que la unitat és una entelèquia i com a tal inexistent en terres de l'exili. El 9 de maig del 44, Blader escriu, diverses reunions celebrades entre l'esquerra i comunitat, es refereix a l'esquerra republicana, no han prosperat.
L'esquerra voldria que l'organisme que es pogués crear signifiqués la reorganització del Consell de París creat per Companys. Tenia com a membres Fabra, que n'era el president, Pous i Pagès, Santiago Pissunyer, Rovira i Virgili, Serra Unter i alguns altres. I conclou Blader, no hi pot haver entesa possible. Ell ja havia patit en pell pròpia que ni l'especial comunió que suposa compartir l'exili no esborra les hostilitats entre germans en el mateix sofriment. Diu, els intel·lectuals, la major part, es creuen tant o més que els polítics el melic del món i es menyspreen entre ells amb una gran cordialitat. Aquestes antítesis li agradaven molt a Blader. Es menyspreen amb una gran cordialitat. Els intel·lectuals catalans radicats a Mèxic no s'han distingit gaire més que els polítics que no s'han distingit gens. L'any 47 mor Cambó. Blader fa el comentari següent. Cambó, el nostre enemic de fa 23 anys, ha mort, com tants d'altres, com podem morir nosaltres, lluny de la terra. De tota una vida només ens havien ensenyat que Cambó era aquell que s'havia venut Catalunya per una cartera de ministre. Però afegeix, Cambó ha mort a l'exili perquè ha volgut, i més decebut que molts de nosaltres. I jo entenc que aquesta equanimitat de Blader és emocionant perquè neix d'aquella constant voluntat de ser just, de justesa i de justícia, d'analitzar i judicar les persones en una visió prou completa d'allò que han fet a la vida. És a dir, Blader és molt rigorós, és molt dur, és molt exigent, però també és molt generós. S'escau que en la celebració ara de l'any Pompeu Fabra reprodueixi les paraules que exclamà per a si mateix Artur Blader quan s'assabentà que el seu mestre i amic havia mort. Blader, com saben tots vostès, admirà l'obra i la figura de Fabra. L'admirà i el seguí en el concepte de llengua, en la idea d'element cohesionador social i nacional, en la necessitat de la construcció d'una llengua literària vàlida per a tothom, etc. etc. El comentari que fa en saber de la mort de Pompeu Fabra és lacònic però és punyent i també manifesta aquesta relativament constant desolació, sobretot quant a la visió de futur, que d'altra banda tenia tendència a veure'l molt clarament i va encertar moltes de les coses que suposava. En la crònica de l'1 de gener del 49 diu «Arriba l'any nou gairebé simultàniament amb la notícia de la mort de Pompeu Fabra fa una setmana a la vetlla de Nadal a Prada». Què hi podria dir? Seguirem la tasca i l'esperança. Cada dia més tasca, cada dia amb menys esperança. Adéu per sempre, oh bon amic. I en la crònica dels dies 13 i 14 de desembre del mateix any ha de plànyer la mort de Rovira i Virgili. Diu, mort a Perpinyà de Rovira i Virgili, segons sembla, a l'Orfeó de Mèxic, Orfeó català de Mèxic, amb qui va tenir, hi havia col·laborat i va col·laborar sempre molt, però va tenir també les seves dissensions, segons sembla, a l'Orfeó no n'han fet gaire cas i fins algú s'ha mostrat estranyat que calia anunciar-ho. El 28 de gener del 56 es refereix a una estada de Pau Casals a Veracruz. Diu Pau Casals a Veracruz, hem sentit per la ràdio el cant dels ocells, una propaganda imbècil ha desvirtuat el gest del mestre. En la crònica del 30 de maig del 52 fa una descripció de Terradelles que trobo molt curiosa, subtil i que en descobreix interioritats importants. Diu, vi d'honor a l'Orfeó català per homenatjar Terradelles arribat recentment a Mèxic. La sala del teatre és plena de gom a gom. Terradelles sembla més alt i més vell. Porta alguna cosa de sentiment en els ulls, una mica cansat.
en el gest ample, encara una mica infantil, com sempre. Era el polític de l'esquerra que tenia l'aire més modern, més americà, comercial. Avui el veig canviat i fins i tot emocionat. Parla amb paraules d'afecte i diu coses banals, però amb un accent de llàgrimes que les fan tan humanes com si fossin revelacions. Unió dels catalans, patriotisme, esperança, amistat, retrobament de cares antigues. Tarradellas ha estat sempre això, una presència, una veu que sempre ha inspirat confiança. Els polítics, com els artistes, cal que tinguin aquest charme, aquest atractiu. La visita de Tarradellas amb els diputats residents a Mèxic tenia, en realitat, com a finalitat, acordar la designació de president de la Generalitat. I també en aquest sentit és interessant la informació que ens en dona Blader. Diu, sembla que cal descartar Pau Casals, el nom del qual havia estat llançat pel Centre Català de Santiago de Xile. El violoncel·lista ha declinat l'oferiment. Un altre nom ha estat el d'August Pisunyer, resident a Caracas, i segons diuen, nacionalitzat veneçolà. Aquesta circumstància seria també un impediment. I acaba dient, amb el seu to irònic, els diputats cerquen un símbol, més que no pas un polític, però els símbols són més difícils de trobar que els polítics. Encara que en un dietari, com ja he dit, lògicament no és freqüent l'allargament en les descripcions, Blader, quan es deixa anar una mica, cosa que se li agraeix, construeix excel·lents passatges literaris, tant en referència als paisatges com en la de les persones. I poso aquest exemple. Aviat tornaré a veure el mar entre els olivers i sentiré l'olor dels pins i del fonoll. La garbinada m'agombolarà els cabells i em posaré un bri de timó a la boca i caminaré pels camins inoblidables. També descriu sentiments d'estimació molt personals, amb to adolorit. He triat un text en què recorda el fill. El fill que ha de marxar de casa. I vull que la lectura d'aquest passatge sigui ara i així un homenatge a Artur Blader i Font, que ha estimat els pares amb una intensitat i agraïment exemplars. El text és del 56. Un dia trist, el d'ahir i el d'avui. La manca del nen, sempre serà el nen, ens ha minvat el cor. El pit hi ha com un buit. No puc passar a la petita cambra on té el llit, els llibres i l'escriptori, sense sentir els ulls humits. Aquí ha dormit 9 anys. Aquí ha estudiat. Aquí resta la seva olor inconfusible, la seva presència gairebé. I ell no hi és. Aquesta separació ens aclapara a la Cinta i a mi. Ens sentim orfes del fill. Sabíem que un dia o altre ell se n'havia d'anar, car el món és així fet, però no ho volíem pensar. Res no pot ser més normal. Tenir un fill, criar-lo, veure el que es fa gran, que es fa un home, que estudia, que acaba la carrera i que se'n va. Res no pot ser més normal, però... Vet aquí l'inefable, però aquí rau el gran dolor de la vida. Els fills que se'n van volen dir que res no dura, que tot passa i que l'home és fet per a patir. Totes les il·lusions, la llarga companyia de 24 anys, s'acaben en un petit llit on no dorm ningú, en uns llibres inútils, en un escriptori tancat. 24 anys de veure'l, de cuidar-lo, de sentir-lo com una part nostra i, de sobte, el buit, la solitud, el silenci. Només creem ombres i vivim entre ombres. Per a mi un text excel·lent. 4 sobre escriptors catalans i no catalans, el Blader crític literari. Blader fou erudit, savi, sensible, amb una capacitat d'entendre l'art en general, molt personal aquesta capacitat, molt profunda i molt crítica. I especialment, encara que de l'art en general, especialment de la creació literària.
Té, com saben vostès, una gran devoció per la literatura francesa, però s'ocupa primordialment d'autors catalans. Justifica escriptors que no vol desvalorar, però respecte als quals pensa que s'han d'aclarir determinades posicions inacceptables. Diu, per exemple, Eugeni d'Ors, com Josep Pla, han anat al feixisme per motius estètics. Buits de sentiments i mancats de fons moral no han vist més que l'espectacle brillant del feixisme. Blader no pecava de greus prejudicis, virtut gens habitual en el món de la crítica d'art. Sabia elogiar allò que a ell li plaïa, però també allò que potser no era prou adequat als seus gustos. Entenia que l'art havia de ser, per naturalesa, diversificat. Així, respecte a Riba i Maragall, ens diu el 6 de juny del 51, Riba és l'anti-Maragall. Potser val més així, ja que, com diuen els francesos, per fer un món, i en aquest cas per fer una pàtria, es necessita de tot i de tothom. És coneguda l'admiració per Pere Calders, diu, per exemple, penso que Calders és el millor contista català dels nostres temps, domina aquesta tècnica, senyeix la idea, la pentina i acaba sense una sola nota falsa. És un escriptor que dona una idea musical no pas per les frases, sinó per l'ajust i el to. Quant a escriptors no catalans, el 21 de juliol del 45 escriu Paul Valéry era un intel·lectual pur, una seta de la intel·ligència, una capacitat de comprensió infinita. Era un humanista en el sentit més noble de la paraula i un gran poeta. I conclou, amor pobre, conscient que la pobresa, evidentment, procedia d'aquestes condicions tan nobles, potser especialment la de poeta. El 19 de febrer del 51 explica sobre André Gide, mort d'André Gide, a les 9:20, vida inquieta, molt serena, un vell ideal. En el seu diari, acabat no fa gaire, escriu «Possiblement són les darreres paraules que escric». Blader no s'estranyava que hom pogués tenir una percepció certa d'allò que li havia de deparar el futur immediat o mediat. Ja he dit que ell mateix feia assajos d'interpretació de possibles esdeveniments del futur respecte a la seva persona i generalment s'hi acostaven o eren exactes. El 31 del 56 recorda Pío Baroja, mort a Madrid de Pío Baroja, enterrament civil. Després d'haver llegit als 15 anys 50 o 60 llibres d'autors francesos traduïts, els de Casa Sopena, Baroja em revelà amb les seves novel·les una altra cara de la literatura. Sempre l'he llegit amb goig i profit, testimoniatge d'agraïment. 5 notes filològiques. Blader com a filòleg s'havia de fixar, inevitablement, en la realitat característica dels parlars mexicans. I no es pot estar de reproduir alguns termes i donar-ne la definició. Això sí, són definicions de vegades molt poc ortodoxes, molt poc adequades per a la lexicografia, però molt literaris i de vegades divertits. Vegem alguns exemples. Pachuco, potser ve de la capital Pachuca. És un joc de dames mexicà en què quan hom llença els daus treu una xifra equivalent a zero. La jugada se'n diu Pachuca, és a dir, res. Pelado, l'indi, el pobre de solonitat, en contrast dels milionaris. Pulqueria, prostíbul, carnites, cacauets, porres, gent de bastó i ganivet que animen un líder i fan callar els partidaris d'un altre. Jarabes tapaitos, dansa típica. Conscriptos, soldats. Gallo, manifestació nocturna amb música, torxes i coets. Marimba, mena de piano lleuger i rudimentari fàcilment transportable. Pirules, pebrers bords. Desplegados, manifestos que es publiquen en els diaris i en els quals figuren escrits amb totes les lletres els insults més barruers. Abonos, compra terminis. Carcatxa, automòbil de segona mà. Pepenadores, escombriaires lliures que treballen pel seu compte. Bola, revolució,
leperades, grolleries, velorio, costum de vetllar els morts mentre els invitats i els no invitats, els funerals, beuen cafè i licors i s'emborratxen. Com veuen, aquesta és una definició significativament descriptiva a la manera de Blader. Fa referència també a estereotips lingüístics mexicans, a frases fetes. Diu Blader, els mexicans tenen de vegades dites i expressions saboroses que no se sap d'on treuen ni d'on poden venir. Per exemple, aquesta. Algo es algo, dijo el diablo, y cargó con un obispo. Echarse al pico, matar, fer morir. Fa consideracions generals del parlar mexicà. Diu, el parlar dels mexicans és una cosa que m'ha desconcertat sempre. No són tan sols les paraules arcaiques o mal emprades, sinó la manera de pronunciar. Fa l'efecte que fan un esforç penós i que tinguin la boca plena d'oli. Les paraules s'allarguen i es perden abans d'arribar a l'orella. O bé, els mexicans parlen sempre fluix, fins quan s'insulten. Però quan van en cotxe, per insultar-se, utilitzen el clàxon. Dos cops vol dir buey. Tres cops, pelado o baboso. Els cops necessaris per a dir nas de barraca Sant Boi són aquí els pitjors dels insults. Lamentada de madre, que sol costar la vida. La gola del mexicà és el clàxon. La sentència final per mi és un aforisme deliciós al meu entendre. I finalment, sis, un sentit de l'humor selecte i ben expressat. L'obra que presentem en extensió llarga podria resultar feixuga per les dimensions mateixes. Tanmateix, aquest to variat en registres diferents a què ja m'he referit, aquesta capacitat d'ironia fina, de riure's de si mateix i de tothom que té Blader, fa que el lector es trobi molt sovint amb records que són divertits i que alhora porten gràficament i lúdicament la semàntica més exacta que Blader vol manifestar. Per exemple, referint-se a l'ordre de despistolització, és un neologisme de Blader, és a dir, una llei contra les armes, perquè no pots portar pistoles, l'ordre de despistolització de Mèxic diu: la policia no troba ningú amb pistola. Finalment, troben un home amb uns quants pesos. Con que pesitos para comprar una pistola, eh? I els hi prenen. El sentit de l'humor, de vegades desplaent i més dramàtic que divertit, condueix Blader a ressaltar característiques de Mèxic ben particulars, fins i tot en quantificacions que fan angúnia. Diu, per exemple, el mexicà és el poble més escopidor de la Terra. Es pot calcular que un amb l'altre cada mexicà escup a 60 per hora. Com que el carrer de San Juan de Letrán és el carrer on es veu més, és lògic que sigui el carrer que conté a la matinada milions i milions d'escopinades. Un aforisme divertit diu: els pintors mexicans de temes religiosos són tots ateus. El 23 de juliol del 51 escriu el que segueix. Abans d'ahir, assassinat d'Abdullah, rei de Jordània. Fa uns quants mesos va anar a Espanya i va trobar-se en Franco. Ahir, mort de l'almirall Sherman. Fa uns quants dies va estar a Espanya i va parlar en Franco. Avui, mort, és el 23 de juliol del 51. Avui, mort de Petén. Fa uns quants anys va anar a Espanya i va parlar en Franco. Això ens fa recordar, diu ell mateix, per una rara analogia, la teoria del senyor Pujols, Francesc Pujols, sobre els escriptors catalans que escriuen en castellà, els quals, segons el filòsof, tots moren tísics. De vegades es barreja l'humor amb consideracions d'altres temes, com quan afirma: converso em costa el campoamor. Cada dissabte arreglem el món, però durant la setmana el món se'ns espatlla i cal recomençar. I en una descripció llarga en què ens explica les dificultats per deixar de fumar per recomanació mèdica, expressa el pensament en què l'humor és negre, tan negre com el negre que produeix la nicotina del tabac. Diu: penso, per exemple, que si m'haguessin de fusellar algun dia, deixaria de fumar un dia abans. Em sembla que així aniria a la mort més tranquil, gairebé content. És obvi que un humor com aquest
amaga sentiments difícils d'esbrinar però que deuen coure pregonament. Encara referint-se a la prova terrible de deixar el tabac, diu: «Redeu, quina vida més trista, quina cosa més animal, la vida», òbviament la vida sense fumar. I es permet fins i tot, i ja acabo, de fer-nos arribar testimonis que ens fan somriure procedents de la ingenuïtat, de la innocència o el que sigui de la gent. Per exemple, quan parlant d'exvots explica: «Diuen que entre els exvots que hi ha a l'altar de la Virgen de Guadalupe, un diu: "Doy gracias a la Santísima Virgen de que mi hijo, cuando cayó al pozo, no murió ahogado, sino del golpe". Acabo. Disculpin-me i no m'ho retreguin com un tret provincià que transcrigui les paraules que redactà el 2 d'octubre del 56 que fan referència a Tarragona. Escric un article sobre Tarragona. Aquí no vaig patir tant. I gens, no vaig patir gens, després de l'arribada de la Cinta. Jo com a tarragoní em sento orgullós que Blader trobés la joia de l'acollença en la meva i seva ciutat de Tarragona. Jo he tingut ocasió d'haver-lo vist sovint passejant pels nostres carrers, sempre somrient i alegre. I notava que a Tarragona Blader hi era molt feliç perquè se li notava. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Joan Martí. Té la paraula Sam Abrams. Endavant. Ai, perdona. Molt bona tarda. Jo volia començar amb un capítol d'agraïments. Primer de tot, a qui ha fet possible aquest llibre, principalment Artur Blader i Font, i la seva implicació en el llibre és tan intensa que hauran vist l'anunci de l'acte que el citen com a autor del llibre, que hi ha dos autors del llibre, Artur Blader i de Zumbila, i després diu amb la presència de l'autor del llibre, Artur Blader i Font. És una equivocació, però en el fons al·ludeix a una realitat que és haver treballat molt de la vora aquest text perquè sortís l'esplèndid volum que podem llegir i treballar. I ha tingut una persona a l'ombra, també de la dinastia Blader, que és la seva filla, Marina Blader i Mendoza, que també ha treballat de valent en la confecció d'aquest llibre. Després, per part de Cusatània Edicions, el director Jordi Ferrer, Josep Maria Figueres, que és el director de la col·lecció que d'alguna manera va avalar la publicació d'aquest dietari, Xavier García, que és el curador de les obres completes d'Artur Blader i de Zumbila, on diguem-ne s'ha inserit aquesta obra i que té una construcció global realment envejable. Després, a les institucions de la Generalitat de Catalunya i la Diputació de Tarragona, que van donar el seu suport en aquesta obra, perquè l'obra completa havia de tenir 12 volums i després es troba aquest tresor i s'havia d'afegir. Evidentment, a l'Institut d'Estudis Catalans per acollir-nos i a vostès per acompanyar-nos. El primer que s'ha de dir d'aquesta obra és que és el primer lliurament d'una obra en dos volums. O sigui, aquí hi ha un dietari que va de 1943 a 1956, que és el volum que ara tenim per presentar, i després vindrà el seu germà Bessó, espero que no trigui pas gaire, que va del 1957 al 1961. De manera que abasta exactament del 1 de maig de 1943 al 6 de març de 1961. Que és l'exili de Blader a Mèxic. Aleshores, la primera cosa que s'ha de dir és que aquesta obra
té un lloc molt especial dins de l'obra general de Blader. Al meu entendre, hi ha dos tipus d'escriptors. Els escriptors que els preocupa l'obra que estan fent, el paper en blanc que tenen al davant. I el que hagin publicat abans o que el que publiquin al futur, la veritat no els preocupa gaire. Per mi, aquests són escriptors acumulatius. Després crec que hi ha un altre tipus d'escriptor, que és el cas d'Artur Blader, que són escriptors arquitectònics, que tenen un projecte global al cap i aleshores el que estan intentant fer és construir-la, desplegar-la. I moltes vegades no hem de fer pas cas de les dates de publicació de les obres de Blader i els hem d'ordenar, tal com ha fet Xavier García, per aquests grans cicles. I aleshores, quan mirem l'obra des dels grans cicles, ens adonem que el que ha fet Blader és un immens fris de la vida moderna a Catalunya, a través de biografies, a través de dietaris, a través de memorials en prosa, a través de cròniques de viatge, a través d'assajos històrics, a través de poesia, tots els gèneres que va conrear. Aleshores, dins, diguem-ne, d'aquest projecte global hi ha una part molt important que és l'exili. I aleshores és, sense cap mena de dubte, Blader el més gran i el més fi dels cronistes de l'exili que existeix a la literatura catalana. És així, perquè a més va produir en molts casos peces úniques. Per exemple, quan nosaltres ho mirem, ens adonem que ell fa un document exhaustiu sobre el primer exili, l'exili francès, que és la Exíliada. I poso l'accent sobre la segona I, que crec que és com s'ha de pronunciar, que va de 1939 a 1943, que empalmarà, 1942-43, empalmarà justament amb el dietari mexicà. A l'entremig hi ha el famós dietari de viatge, un dels poquíssims documents que existeixen de la travessia d'Europa a l'exili americà. Hi ha alguna peça de Domènec Guansé o de Joan Oliver Pere IV, però la peça major és justament la d'Artur Blader. Per tant, el primer exili francès, el viatge cap a Mèxic, després ve justament aquest extens dietari del 43 al 61, i després hi ha una peça extraordinària que també és de gran raresa en el conjunt de la literatura catalana, que és Viatge a l'Esperança, que es va publicar el 1973, que narra un viatge de prospecció sobre la possibilitat del retorn definitiu a Catalunya entre el 23 de maig i el 3 de setembre de 1956. Són poquíssims, novament, els documents sobre el retorn dels exiliats. És així, i aquest és un document de primera. Aleshores, aquest dietari forma part d'aquest gran conjunt de documentació sobre l'exili, que crec que és la primera cosa que s'ha de dir. Aleshores, quan baixem al detall, ens adonem que Blader ja sabia que tot això estava ben lligat, perquè hi ha també dins del propi dietari hi ha lligams textuals amb altres obres. Ell, per exemple, parla de l'escriptura i de la publicació de la Guia Espiritual de Catalunya, que és la seva primera aproximació a l'obra d'un dels seus mestres, que era Francesc Pujols. I després parla tímidament en algun moment de que està repassant materials sobre, novament sobre Pujols, que evidentment serà aquesta gran obra que és Francesc Pujols per ell mateix. Després també parla en un moment determinat, com que parla per ell mateix des del dietari, està parlant del goig que li produeix, està transcrivint els materials sobre l'exili francès. Està claríssim que ens remet a l'Exíliada.
Després ens explica el procés d'escriptura i publicació del seu preciós llibre sobre Benissanet. I després, en algun moment, hi ha un esment de que ell primer i la dona després tornaran a Catalunya el 1256 en aquest famós viatge a l'esperança, l'esperança de poder tornar definitivament i tancar aquest parèntesi per ell massa llarg que era l'exili. Aleshores, quan agafem el llibre a la mà, ens adonem que és un llibre molt ben equipat, que comença amb un proemi de Josep Maria Figueres, que és qui ha avalat la publicació del llibre i la inclusió a la sèrie d'obra completa. Després, un prefaci llarg, substanciós, d'Artur Blader i Forn, aquest coautor del llibre, en què explica moltes coses de la personalitat i de l'obra del pare i també aporta, diguem-ne, dades personals per donar fe que tot allò quadra i encaixa. Després hi ha una nota molt curosa sobre l'edició, els materials d'on ha vingut aquest original que ell publica, el text, amb aquestes fabuloses notes. Qualsevol que hagi fet investigació sap, diguem-ne, el bé de Déu que són les notes. I són unes notes molt ben redactades, que van al gra i que mai són notes sobreres, sinó que són notes que rectifiquen les equivocacions de Blader, aporten informació sobre personatges que no sabríem ben bé qui són o de què parla, etc, etc. I acaba amb una nodrida bibliografia que el coautor, el curador, ha fet servir per elaborar el pròleg i per servir, diguem-ne, de cantera on treure informació que han nodrit les notes. Aquesta obra jo crec que té una importància des de punts de vista diferent que miraré d'explicar. La primera, evidentment, és el punt de vista purament històric. Aquí hi ha, diguem-ne, un testimoni en primera persona de l'exili. I a més, l'exili d'Artur Blader és un exili diferent, molt diferent, de tots els altres que es van produir a Mèxic. Perquè es dona, diguem-ne, la situació paradoxal que Artur Blader estava el que anomenem l'exili exterior, però en el fons, a l'exili exterior, ell sentia un profund exili interior. És a dir, que ell estava al marge del que era moltes vegades la vida central de l'exili a Mèxic. I aleshores és un doble exili. És un exili exterior, que està en un país que no és el seu, i és un exili interior d'un home que se sent completament desplaçat. I fins i tot desplaçat moltes vegades de la seva pròpia comunitat, que els mira com si fossin una tribu d'estranys i no se sent identificat amb les coses que expliquen, amb les coses que fan. Per exemple, la falta d'unitat, la falta de poder anar tots a la una, que ell creu que és absolutament necessari, fins al punt que gairebé es podrien dissoldre els partits i anar tots com a catalans exiliats. Aquesta idea per ell era fonamental i aquesta idea és una quimera, és una fantasia, és irrealitzable, amb el qual ell se sent, respecte als seus, amb una certa marginació o estranyesa o estranyament, en definitiva. Per tant, un testimoni molt matisat sobre l'exili, en el fons. I després, aquest testimoni té una voluntat de posteritat. És gairebé un acte notarial. I en el fons, ara que tenim les eines per descriure aquestes qüestions, sabem perfectament que ell està fent, per un costat, microhistòria, està explicant l'exili des de baix, des de la quotidianitat, des del dia a dia, d'una persona concreta en un lloc concret, en un temps concret,
i d'aquí se'n desprèn les idees globals sobre l'exili. També està fent, molt abans que Michel Foucault encunyés el terme, està fent contrahistòria. És a dir, la versió oficial dels fets dirà X i jo vull que se sàpiga la veritat com jo l'he viscuda, des del meu punt de vista. I, evidentment, entrarà en contradicció amb la versió oficial de la història. És així. Després té una importància aquesta obra des d'un punt de vista estrictament literari. I ja sé que el nostre autor no es considerava escriptor. Sempre deia, i aquí també ho diu en un moment determinat, jo no sóc escriptor, sóc un home que escriu. Jo crec que això és un captatio, molt ben dit, una butat, perquè sí que ho era d'escriptor, però era un escriptor que la finalitat de la seva obra era el text i no l'enaltiment de la seva persona i l'agrandiment de la seva personalitat. El que importava era el negre sobre blanc i no, diguem-ne, tots els fets de la faràndula que l'acompanyen en aquest sentit. Aleshores, quan mirem des d'un punt de vista literari, el primer que s'ha de dir és que és un dietari extraordinari per la barreja de subgèneres del memorialisme que conté. Tècnicament és un dietari, però després nosaltres trobem clarament elements d'autobiografia, per exemple. Trobem elements memorialístics. Quan ell fa, per exemple, aquests retrats d'altres persones, hi ha una voluntat de fer quallar, de fixar una imatge de personatges de l'exili perquè nosaltres els sapiguem. I són persones que ell ha conegut i que ha tractat. Per això en parla. I és que això, en principi, no té res a veure amb el dietari. És dins del dietari hi ha un filó que és memorialístic, clarament. Després té, per exemple, elements de crònica de viatge. Efectivament, està claríssim quan fa vacances i va a Acapulco, per exemple, fa unes descripcions, quan ell es mou pel país, va fent petites cròniques de viatge. Després, per exemple, és el que els francesos anomenen un cahier d'autor, un quadern d'escriptor, on ell parla de les seves lectures, on parla de l'escriptura i el sentit de l'escriptura, quan parla autorreferencialment a la seva pràctica de l'escriptura, quan parla d'altres arts, la pintura, la música, que diu que és la llengua més universal que existeix. I fins i tot a dins del text, hi ha petits relats que són gairebé narracions que es podrien treure i fer un petit llibre de microrelats d'ell. També hi ha cartes incrustades en el text, de coses que li escriuen amb ell, cartes que ell llegeix, cartes que ell escriu, etc. Tot això orquestat en un text únic i part, diguem-ne, de l'interès que té el text és la varietat de formats i subgèneres que coexisteixen harmoniosament dins d'un sol text. Jo crec que Blader, tota la vida, a partir de la fractura que va significar la Guerra Civil, ell va posar al servei de la seva gent, al servei de la seva cultura i la seva llengua, la seva obra. Jo crec que ell, per ell, hagués volgut ser poeta. I les seves adoracions, a part del mestre Pujols, eren moltes vegades poetes com Riba, com Carné, etc. Però que després de la guerra el seu poble, per ell, no necessitava més poetes, ja estava servit i es tractava de fer una altra cosa. I aquesta altra cosa jo crec que és intentar, en primera instància, expandir el que són els paràmetres de la literatura catalana i incloure aquest tipus de llibre documental, memorialístic, que ell va fer tota la vida per enriquir la seva cultura. Perquè ell trobava que la cultura francesa, que era la gran cultura per ell,
tenia aquest tipus de literatura ja, diguem-ne, des del segle XVII i que la literatura catalana li faltava. Després, és una obra clarament, des d'un punt de vista literari, clarament culturalista, en què hi ha una quantitat de lectures aquí dins que en el fons li està recomanant al lector del seu dietari que els busqui i que els llegeixi. I, a més, la literatura per ell, en un moment determinat, era una qüestió importantíssima, una experiència vital de primera. Ja ho diu, el 19 de gener de 1956, diu, ja fa molts anys que les meves emocions surten dels llibres. És a dir, la literatura, la lectura era una manera de viure per ell. Després, aquest dietari és un experiment sobre el propi model dietarístic. Nosaltres entenem que el dietari és el dietari íntim d'una persona. Per tant, aquella persona és la que parla tota l'estona. I quan nosaltres entrem al dietari de Blader, una de les coses que ens adonem és que hi ha un punt de tensió entre personalisme i impersonalitat. A ell no li agrada estar tota l'estona jo, i busca la manera d'explicar-te les coses sense que vagin remetent a ell, perquè la seva idea no és portar-te al coneixement de l'autor, sinó portar-te al món, portar-te a la vida, portar-te a l'experiència, portar-te a la cultura, a totes les coses de les quals ell parla al llibre. Després hi ha un punt de tensió també entre particularitats i idees universals. Ell sempre comença des de baix i sempre parla en primera instància d'allò que coneix, d'allò que viu, de la seva experiència. Però sempre acaba aquella experiència transcendint el seu marc real o referencial i convertint-se en una idea universal. I sempre va del particular a l'universal. Quan parla, per exemple, de la vida, quan parla de la mort, quan parla del patiment humà, quan parla de la pèrdua, quan parla del poder, de la violència, del desesper, de l'esperança, de la felicitat, de la permanència, el canvi, la volubilitat, la religió, etc. També crec que hi ha un gran experiment amb la pròpia llengua en aquest llibre, perquè hi ha també un altre punt de tensió. És una prosa fresca, accessible, assequible, dúctil, descriptiva, que convida a ser llegida i alhora és una prosa d'una gran profunditat. Perquè moltes vegades els dietaris pequen d'aquesta part accessible i després dius, i què? Més enllà dels fets de la teva quotidianitat, què tens a explicar-me? I moltes vegades són dietaris més aviat prescindibles o banals. En canvi, en el cas de Blader, mai. I justament aquesta llengua ell la fa dúctil per expressar la cosa més immediata, de manera més precisa i alhora explicar les idees més complexes, més profundes, també amb aquesta immediatesa. I dius, això, diguem-ne, és algú que sap molt bé el que és la seva llengua. També parlem d'un altre aspecte de la importància literària d'aquest text, que són les intencions o les motivacions del text. Perquè normalment un dietarista, quan fa dietari, el que fa és lluitar contra el pas del temps, contra l'oblit. Aquest és, diguem-ne, la gran juguesca d'un dietari, en principi. Que allò que deia Henry David Thoreau a Walden, que no vull despertar-me un dia
més endavant a la vida i adonar-me que no he viscut. El dieterista el que fa és, diguem-ne, escórrer l'esponja de la vida dia a dia per donar constància que ha viscut i d'intentar aquella experiència magmàtica de la vida conservar-la amb tot el seu alè original, en principi. I això ho fa evidentment Blader, i això ho fa esplèndidament bé. Però hi ha altres motivacions que té i crec que són molt clares, més enllà, diguem-ne, d'aquest voler lluitar contra l'oblit. Fixeu-vos en una dedicatòria que fa en un exemplar d'un llibre seu que regala a Narcís Costa Horts, el músic. Diu: "Vagi aquest acord després de la música dels records contra el silenci del no-res quan nosaltres serem morts." I aleshores te n'adones que sí, ell vol retenir el present, però vol retenir el present perquè es projecti de cara al futur. De cara al futur. I no tots els dieteristes tenen aquesta idea. Blader el té, i aquí moltíssim, que és superar el silenci del temps en el futur, superar el no-res, l'anorreament existencial. Després hi ha una altra qüestió també importantíssim, que és donar un sentit a la vida de reconstrucció i de continuïtat de la vida. Ell arriba a Mèxic després d'una fractura molt traumàtica i, esclar, ha de reprendre la vida i ha de tirar endavant en aquesta nova realitat que en el fons no li agrada gens. I aleshores una de les motivacions del dietari és donar sentit de reconstrucció a una vida, una existència, i donar sentit de continuïtat a una vida. I esclar, moltes vegades els dieteristes això no els hi toca fer aquesta feina, perquè la seva vida ja està justament consolidada i està, diguem-ne, construïda i la van senzillament desplegant. En el cas de Blader hi ha aspectes diferents com aquest que dic. Hi ha una altra qüestió, que és l'autopreservació. I això és un tema que ell va tractant de tant en tant al llarg del text. El 6 de maig de 1944 diu, per exemple: "No m'he embrutit del tot." I allò, què vol dir això, de que no m'he embrutit del tot? Ell troba, diguem-ne, que el seu entorn és poc estimulant i el que convida és a la conformitat, convida a, diguem-ne, el relaxament, convida a, diguem-ne, un cert nivell d'indolència personal i viure la vida d'una manera més aviat mecànica. I aleshores ell, a través del dietari, es burxa a si mateix per continuar tenint la consciència desvetllada i exercir aquesta extraordinari capacitat i talent que té per l'observació, l'anàlisi i la crítica, diguem-ne, del que és la realitat del seu entorn. Ja ho diu en un moment determinat, parlant de Mèxic: "Mèxic és un país sense vida interior." I diu també sobre Benissanet: "A Benissanet sentia l'ànima de les coses. Aquí, a Mèxic, no em sento ni la meva d'ànima." I te n'adona perfectament que el dietari és per ell un instrument per desvetllar la seva ànima, per estimular-la, per preservar-la, per no contagiar-se d'aquest entorn que ell troba que en sentit de consciència, en sentit d'existència, és amenaçador en el fons. El dietari també és, encara que no li agradés Mèxic, que se sentia fora de joc i fora de lloc, és una experiència extraordinària d'alteritat. Com és Mèxic, com són els mexicans, com és la vida mexicana, com és la cultura mexicana, com és la llengua mexicana. Esclar, hi ha
tota una introducció a Mèxic submergit, diguem-ne, en aquest text. També hi ha un experiment especial en l'obra de Blader. L'Artur, una sèrie de gent, ens va permetre el privilegi de llegir el text tal com ell l'anava transcrivint, i la seva pregunta és: l'he de conservar tota? I crec que la majoria aplastant li vam dir que sí, que tota, que el text anava íntegre. Per què? Perquè és un text que és Blader en cru, en directe. I això vol dir, diguem-ne, que segurament si aquest text l'hagués publicat ell, el que hagués fet és segurament escurçat, compactat, polit, per donar, diguem-ne, una obra segurament d'un temperament diferent, amb el qual aquí podem veure Artur Blader i Desumpila memorialista tal com és, en el seu grau zero, que diria Roland Barthes. I això és una lliçó extraordinària, veure, diguem-ne, com era la seva obra tal com rajava. I és una obra, en aquest sentit, absolutament extraordinària. Quan tu ho llegeixes, dius: no pot ser que aquesta obra, diguem-ne, sortís així. És un dels grans dieteristes, entre altres coses, perquè sap fer això. Té la llengua tan endins, té la forma tan endins, té els continguts tan endins, que quan ell s'hi posa a escriure, les tres coses es lliguen i surt aquest text meravellós. Ara, aquí dins, específicament en el context d'aquest dietari, hi ha un experiment claríssimament amb la veracitat i l'autenticitat. Perquè moltes vegades ell, en altres escrits, les coses, segons com, no les acaba de dir, el seu punt de vista sobre la realitat, que era un punt de vista progressivament escèptic, que passa a pessimista i, crec jo, molt cap al final passa directament al nihilisme. Això ell ho dosificava. En canvi, aquí és tal qual. Aquí és tal qual. Quan tu has parlat i has citat textos sobre Mèxic, ja s'ha començat a sentir això. I això en el dietarisme català, això és molt poc freqüent, molt poc freqüent, perquè normalment el dietarista català és molt conscient de l'existència de la càmera que l'està filmant. En canvi, en el cas d'Artur Blader, en aquest dietari, és ell i el paper i prou. I és, en aquest sentit, un dels dietaris més autèntics, més veraços, més sincers que conec de la literatura catalana, just al costat d'un autor mallorquí, Guillem Simó, que és brutalment sincer, veraç i autèntic. I hem de recordar que aquesta tradició de la veracitat i l'autenticitat ve de lluny a la nostra cultura, ve dels grecs. Els grecs tenien un terme que era parrèsia, i la parrèsia era dir el que tu pensaves, costés el que costés. I jo crec que aquest dietari és un exemple de parrèsia, de parrèsia. Jo dic exactament el que veig i exactament el que jo penso. I no miro a la càmera i no em deixo condicionar per ningú. I això és realment extraordinari, extraordinari. Després també hi ha un joc de punts de vista múltiples. Perquè ell és un home que sempre es diu que és un exiliat, un exiliat, un exiliat. Jo crec que és un desplaçat. És a dir, jo crec que és un home que està al mig, que no està ni a Catalunya ni està a Mèxic. Està en algun lloc entremig. Perquè ell, diguem-ne, mai va reconèixer en el fons el seu arrelament a Mèxic. Tota l'estona és la visió d'un que mira des de fora. No es va integrar gens ni mica en el fons. Altres sí, altres van fer un acostament a Mèxic. Jo crec que no. I aleshores crec que això genera un punt de vista molt curiós de
diguem-ne, de Mèxic vist per un europeu, i després també el complementa a base de documentar la realitat quotidiana de Mèxic. Resulta que el bon home va i ens dona, diguem-ne, una visió d'Europa des de la llunyania, des de Mèxic. I així sempre va jugant amb aquest punt de vista múltiple. La importància intel·lectual de l'obra, o sigui, té una importància històrica, té una importància literària i té una importància intel·lectual. Tot i que Blader sempre estirava terra a sobre en aquest captatio de benevolença de cara a la seva obra, sobre la seva capacitat intel·lectual. Ell era, ho he dit més d'una vegada, com una mena de moralista francès, una mena d'intel·lectual públic que observa la condició humana a la recerca de les constants que defineixen el caràcter humà, la vida humana. Les seves passions, la seva tendència al desordre, la seva falta d'unitat, el seu egocentrisme, la seva tendència a la violència, la seva falta de noblesa, el seu abús del poder, la seva falta d'una profunda cultura democràtica que vagi a favor del bé comú, la seva indiferència, el seu abús del llenguatge, tota una sèrie de coses. I efectivament, a l'abril de 1945, quan parla del president Roosevelt, allà el que hi ha és el contrapunt, és una vida exemplar. I ho diu ben clar. Diu una cosa, aquesta vida d'aquest home que ha mort, que honrava el món. Perquè un burrí, un escèptic, un pessimista, com Blader, canti aquesta glòria del president Roosevelt, és que tenia sentiments molt profuns sobre la exemplaritat de la vida de Roosevelt, que posa, diguem-ne, de relleu la no exemplaritat comuna, diguem-ne, dels polítics en general i de la societat en general. De manera que, intel·lectualment, ell és un moralista que està a la busca i captura d'aquells febleses dels éssers humans, d'aquella manera de ser dels éssers humans. També, diguem-ne, hi ha submergit en aquest llibre un retrat intel·lectual d'Artur Blader i de Zumbela. Jo crec que claríssim. I aleshores pots anar detectant quan ell s'expressa personalment sobre temes que li importen. I veus aquesta progressió que dic jo, de l'escèptic al pessimista. L'escèptic és algú que senzillament guarda la distància de cara a la realitat. El pessimista és aquell que creu que existeix la bondat, el bé, però el mal és més prevalent. I el nihilista és aquell que creu que ja t'hi pots posar com vulguis, que no hi ha res a fer. Com diu ell el 28 d'abril de 1944, de manera molt categòrica i contundent, no hi ha ni finalitat ni salvació, parlant, diguem-ne, dels éssers humans. I és clar, això és molt dur, però alhora és molt autèntic, és molt sincer i també és intel·lectualment estimulant. El text t'interpel·la. I tu què creus? Hi ha o no hi ha? Estàs d'acord o no estàs d'acord? Perquè en aquest joc de punts de vista està claríssim que ell pensava que tard o d'hora aquests papers arribarien a nosaltres. Perquè hi ha moments en què el text dius això està escrit dirigit a qui? A tu mateix? No. Això està dirigit a un hipotètic lector, que som nosaltres, i evidentment aquest text t'interpel·la. Ell no et demana, ell és un home dialogant, i no et demana que senzillament t'empassis les seves rodes de molí. No, mira tu, llegeix, segueix els meus raonaments i opina tu. Opina tu. Aquí està justament el tema. I, com dic, en aquest retrat intel·lectual,
en aquesta importància intel·lectual de l'obra hi ha aquestes dots extraordinàries d'observació de la realitat, anàlisi de la realitat i crítica de la realitat. I crec que en el fons del fons, Blader en el creia que sí que hi havia possibilitats pels éssers humans. Jo crec que si en el fons hagués estat tan nihilista com ell pretén ser, no s'hagués molestat a escriure els papers que va escriure. O hagués adoptat una actitud d'un nihilista de veritat, com és Emil Cioran, i hagués trobat, diguem-ne, que la vida era una broma molt pesada i divertim-nos perquè total són 4 dies i acabarà malament la pel·lícula. I jo crec que no. Jo crec que hi ha una voluntat moral de ressenyar les deficiències per mirar a veure si entre tots d'una manera o d'una altra, ja sé que la feina és molt feixuga i molt difícil, podem rectificar i podem tenir un món millor. Moltes gràcies. Moltes gràcies. És el teu torn, curador. Sí, aquí. Bé, bona tarda. Començant pel capítol d'agraïment, primer a vosaltres, els assistents, que heu vingut, com jo, a escoltar el que deien els presentadors. Jo normalment em reservo la darrera part per poder escurçar o poder comentar alguna cosa que m'ha semblat important recalcar. Segon capítol d'agraïments, doncs, la institució, l'Institut d'Estudis Catalans, i l'agraïment al seu president, amb qui m'uneix una amistat de fa molts anys, i gràcies a aquesta amistat tinc dret a entrar en aquest recinte, que per mi és, diguéssim, gairebé sagrat i molt respectant. Per tant, moltes gràcies, i a més l'he pogut comprometre per la presentació del segon volum, perquè penseu que aquest és la meitat, n'hi ha un altre, igual de gruixut, i jo em reservo per l'altra presentació, aviam si puc dir alguna cosa, perquè realment després d'aquestes dues lliçons magistrals d'anàlisi literària, poca cosa puc dir que us pugui cridar l'atenció. El que sí que voldria és comentar un fet, una anècdota que m'ha passat fa uns dies després de les primeres presentacions. Vaig trobar furgant a internet un llibre d'una noia que diu ser segurament d'origen català, que viu a Mèxic, es diu Bosch, no sé si es diu Lola Bosch, o no sé, però en fi, ja li he llegit alguns articles de crítica literària, i trobo a internet un llibre publicat a Mèxic que es diu Com s'han de fer les presentacions. Formidable, perquè jo no sé com s'han de fer les presentacions. I aleshores em llegeixo aquest manual de presentadors que va dirigit als autors. I la primera cosa que diu és que els autors no han de parlar mai del contingut del llibre, perquè això l'únic que fa és augmentar la seva egolatria. Això ja em va bé perquè, com jo no sóc l'autor del llibre, no se m'aplicava. I els presentadors, doncs, el que fan, doncs, és la feina que han de fer, presentar el llibre, i això l'autor no ho ha de fer. Diu aquesta noia que els assistents el que volen és la confessió de l'autor. Volen conèixer l'autor. No volen conèixer el que hi ha amb el llibre perquè ja els han explicat o ja ho llegiran. El que volen saber és l'autor, què pensa, com és, com escriu, en què ha volgut, que ha volgut reflectir amb aquest llibre. I com resulta que jo surto aquí com a autor del llibre, ja ho entenc, no com a autor del llibre, del text, sinó com a autor del llibre material, és a dir, ho accepto. La meva confessió és que accepto aquesta funció d'haver fet el llibre, no d'haver-lo escrit. Primera confessió, seguint les recomanacions d'aquesta noia. I dintre d'aquestes confessions, una que també voldria fer és que quan es parla de l'obra del meu pare,
sempre m'ha fet somriure aquest adjectiu suposadament meritori que alguns li posen, escriptor autodidacta. Jo em dic, però és que els altres autors han passat per alguna escola d'escriptura? Dic, no. Aleshores, per què l'Artur Blader resulta que és autodidacta i els altres no ho són? No ho sé. En tot cas, autodidacta no res, perquè el seu primer, diguéssim, premi com a escriptor el va obtenir als 12 anys. O sigui, anava a l'escola, li ensenyaven com redactar, van fer una excursió a Escornalbou des de l'escola de Benissanet i va obtenir el primer premi. I el primer premi, als 12 anys, era que allò es publiqués a la revista dels mestres, una revista que es deia Magisterio, de Tarragona, i jo mai he pogut trobar aquest primer escrit del meu pare. Mai he pogut trobar, perquè aquest Magisterio, doncs aquells anys no el tenen, o s'ha perdut, o no era el Magisterio de Tarragona, no ho sé, però ell va començar allí la seva carrera d'escriptor, o sigui, d'autodidacta, poca cosa en té. Dietarísticament sí que va començar el 36. El 36 ell va veure que la cosa anava en sèrio i aleshores, a partir del 36, va començar a escriure el seu dietari. I tenia el dietari escrit fins al 39, però aquest dietari el va perdre. El va perdre durant la retirada des de Montserrat. El va perdre en un lloc doncs, concret, que és el balneari Montagut, que existeix a la carretera que va de Ribes de Freser a Camprodon. Jo he anat amb aquell balneari, que encara es conserva, he fet amistat amb el senyor Montagut i no l'hem trobat. Vam trucar a la premsa, a la tele, vam dir busco aquest tresor i no s'ha trobat. De manera que sospitem que... Ah, tampoc l'he trobat ni a Salamanca ni a Àvila. O sigui que no sabem què va passar amb aquell poble, quan, amb aquell balneari, quan els republicans de l'Hospital de Manresa van fugir a França. Hi va haver uns dies en què no hi havia ningú i després van arribar els franquistes i què van fer amb els papers que van trobar? Doncs és un misteri que segurament encara quedarà per resoldre, però a mi, clar, em faria molta il·lusió trobar aquest dietari del 36 al 39. El dietari és, per mi, sobretot amb el cas del meu pare, la forma en què l'autor es pot manifestar, és a dir, pot dir com pensa, què opina, i, sens dubte, jo crec que el meu pare tenia al cap aquella recomanació que li va fer Mark Twain a un jove escriptor: el senyor Twain, per qui s'ha d'escriure? I Mark Twain li va dir: s'ha d'escriure per un mateix. I aquesta recomanació jo crec que el meu pare la va seguir sempre. Per tant, els seus dietaris són d'una sinceritat absoluta. No amaga res, com ha comentat Salabres, no amaga res. I per això la primera sorpresa, i això és l'altra confessió, és que quan vaig llegir el dietari, que jo no l'havia llegit fins que no vaig tenir temps per fer-ho, abans havia de fer tota l'obra completa, quan el vaig llegir vaig tenir la sorpresa de dir com és que s'ho va passar tan malament el meu pare a Mèxic. Perquè realment tot el que diu és veritat. Totes les crítiques que fa és veritat. Molta gent també les ha confirmat. Però la manera en què ho diu et deixa realment impressionant pel xoc cultural que va representar. I aquest xoc cultural no s'havia produït amb l'exili a França. Al contrari, França diu, malgrat les condicions de subsistència, de fam, de perill físic, perquè els alemanys estaven a dalt, els franquistes estaven a baix, en un moment de l'exiliada, el meu pare diu: estic vivint els dies més feliços de la meva vida. A continuació ho explica. Per què? Perquè pot estudiar, perquè anava a la facultat de Filosofia i Lletres, puc escriure, perquè no podia treballar, només podia escriure, llegir, i puc parlar amb les personalitats més distingides de l'exili: Pompeu Fabra, Rovira i Virgili, Carles Riba. I això, ell diu, en aquells moments que jo recordo
que les passàvem canutes, per dir-ho així, perquè teníem gana, no teníem diners i no sabíem què passaria, en aquell moment aquest senyor diu que està vivint els dies més feliços de la seva vida. Jo aquesta visió m'havia quedat. Al llegir el Diari de Mèxic dic, aquest home és que es morirà, perquè jo anava llegint. Bueno, no es va morir, però el 51 va dir, ja no vull escriure, i aleshores va escriure un llibre dintre del dietari, i al 56 el metge li va dir, escolti, vagi a veure Catalunya si pot tornar, perquè si no vostè tindrà un atac de cor. Va venir, va escriure potser el millor llibre, que és el Viatge a l'Esperança, i va tornar, i els que tinguin aquest do veuran que el to cap a les, diguéssim, els aspectes negatius de Mèxic canvien, són com més acceptades. Ja no veia la possibilitat de tornar a Catalunya tan ràpidament, ja veia que potser hauria de deixar els ossos allí. I això el que havia passat amb molts amics. I en el segon llibre, segurament la part que més us emocionarà, com em va emocionar a mi, són aquests comiats dels amics que van morint i que s'han de quedar enterrats allà. Aquesta és la part més emotiva, això amb el segon llibre. Per tant, això també és part de la meva confessió, aquest xoc que jo vaig sentir que ell havia viscut i aquesta, diguéssim, repetició, insistència en els aspectes que no li agradaven de Mèxic. Recordeu que André Breton va dir de Mèxic que era el país més surrealista del món i ell doncs, amb aquest dietari ho prova, passen les coses més insospitades en aquest país. Això no té res a veure amb el reconeixement al país que ens va rebre, que va ser l'únic que ens va rebre i que ens va permetre refer la nostra vida que a Europa hauria estat segurament en perill. I dintre d'aquest reconeixement, el màxim reconeixement és el president mexicà, Lázaro Cárdenas, que va convèncer el Congrés amb dificultats primer d'ajudar la República Espanyola i segon d'acceptar tots aquells desgraciats que estaven a França i que corrien el perill. Aquest acte és fonamentalment del president Lázaro Cárdenas i el meu pare és el primer a manifestar aquest agraïment a Mèxic malgrat aquests aspectes, diguéssim, poc agradosos. El fet és que amb el millor llibre que jo crec que s'hagi escrit sobre l'exili mexicà, que és un llibre de Dolors Pla, una catalana mexicana, que és un llibre que es diu Els exiliats catalans a Mèxic i està publicat a Barcelona l'any 2000, us el recomano moltíssim, si el podeu trobar. Jo crec que és el millor llibre que s'ha escrit sobre l'exili català a Mèxic. I diu, també amb sinceritat, que la impressió poc agradosa de Mèxic va ser força generalitzada entre els catalans refugiats, els quals, i això ho dic jo, de cap de les maneres es podien fer seva aquella expressió que ha tingut tant èxit del filòsof castellà José Gaus, de que els espanyols a Mèxic no es podien sentir exiliats, sinó trasterrats. És a dir, havien canviat de terra, però no estaven en l'exili. Per què? Pel tema de la llengua. I el tema de la llengua és un tema que s'oblida fàcilment. Els catalans estaven doblement exiliats. La llengua que havien d'utilitzar forçosament era el castellà i després l'exili polític. Aquest fet del desterrament de la llengua poques vegades s'hi fa referència i jo hi voldria fer amb aquesta confessió referència. Finalment, la meva tesi quan llegiu aquest llibre. Aquest llibre és les memòries de l'exili del meu pare. No és l'exili ni de la meva mare ni el meu. L'exili de la resta de la família és completament diferent.
no té res que veure amb això. La meva mare tenia dues carreres universitàries, era ginecòloga i era obstetra. De seguida que va poder, va muntar un consultori que va tenir molt èxit, perquè a Mèxic no existien metgesses que fessin aquesta feina, diguéssim, tan íntima, i per tant va tenir un èxit professional que la va satisfer. I el tema de l'exili, de l'enyorança, del terri i de l'avorriment no el va ressentir mai. No el va ressentir mai. Tenia l'enyorança normal, però la satisfacció de fer la seva professió per la qual havia estudiat i dedicat 5 anys de la seva vida li va ser suficient per poder aguantar. No van tornar perquè s'enyoressin els dos, van tornar perquè s'enyorava ell i perquè la meva mare, per la seva feina, va tenir una complicació d'escoliosis de les cervicals per aquesta posició que han d'adoptar les ginecòlogues per fer la seva feina. O sigui, per ella l'exili era la realització de la seva vida professional. I per mi, completament diferent. Jo no em vaig sentir mai exiliat. Per què? Perquè vaig arribar amb 10 anys. Jo havia oblidat el castellà a França. El podia escriure, el podia llegir, però parlar no. Per tant, quan vaig arribar a Mèxic amb 10 anys, el que vaig fer va ser reaprendre el castellà amb accent d'aquí, dels mexicans, no dels espanyols, perquè els espanyols parlaven, els nens espanyols que anaven a l'escola parlaven castellà amb els seus pares, però jo parlava català i, per tant, amb qui parlava castellà? Amb els nens dels porters, amb els estudiants de la universitat. Per tant, el meu castellà és completament mexicà, no em vaig sentir mai estranger, mai. Vaig aprendre amb els nois de la meva edat tots els trucs per subsistir. El meu pare no els va aprendre. La prova és que al cap de 2 setmanes, amb una sortida nocturna per veure les alegries nocturnes a Mèxic, doncs quasi bé el pelen perquè van anar amb una cantina de les més conegudes i es van trobar amb dos paios que estaven beguts i a més anaven armats, com molta gent va armada a Mèxic. Desgraciadament és així. Aquells dos van veure dos estrangers que parlaven d'una manera estranya i que a més els miraven als ulls. Això és una cosa que no es pot fer a Mèxic amb un que va begut, perquè és un desafiament. Per tant, aquells van treure la pistola i van dir, van a veure, i el meu pare i el seu amic, Terré, van sortir pitant i mai més van entrar en una cantina. Bueno, jo amb els meus amics entrava a una cantina normalment, perquè sabia a quina hora no s'havia d'anar. A partir de les 8 de la nit ja no valia més no entrar en una cantina, però si no, podies entrar, jugar a cartes, jugar al dominó, prendre unes tapes, beure cervesa, no passava res. O sigui, jo vaig aprendre tots els trucs per subsistir. Per tant, amb 40 anys amb passaport mexicà, el que ressent el meu pare, jo no ho vaig ressentir. Per tant, jo em sento molt mexicà. La prova és que quan vaig arribar a Catalunya i vaig conèixer els catalans de l'any 50, de l'any 67, 68, quan vaig tornar, la primera impressió que vaig tenir és que jo era més catalanista que ells, per l'educació que havia tingut, però era molt menys català que ells. I aquesta visió és la que encara tinc. Més català, ara potser ha canviat, però més catalanista, sí, però menys català també. Sí. Jo no sabia ballar les sardanes, no sabia cantar el virolai i altres coses doncs, que els catalans de veritat s'hi senten identificats. I amb això doncs, simplement voldria acabar agraint la vostra atenció i estimulant-vos a llegir no solament aquest, sinó també el segon, que és igual d'interessant que aquest. És a dir, la presentació que es pugui fer per la segona no crec que faci realment falta perquè ja s'ha dit tot.
I el que s'ha dit pel primer, es diu pel segon. Bueno, l'editor no li agradarà això, però jo ho puc dir francament perquè estic amb el capítol de les confessions, no? De les confessions. I és tot el que us voldria dir. Moltes gràcies per la vostra atenció. Perdoneu que ens hem passat del temps doncs, bastant superlativament. Segueix en peu la proposta de la presentació del segon llibre aquí, que segur que hi trobaràs i hi trobaran també coses noves a dir i que ens interessaran a tots. Moltes gràcies als que heu intervingut, moltes gràcies a vostès per ser aquí avui.